i benvolgudes, agraïts per la vostra presència. Aquesta és la tercera i darrera de les conferències que han conformat el cicle sobre pensament crític que el Cercle Artístic us ha volgut oferir. Amb aquest cicle hem mirat d'endinsar-nos dins el món del raonament i l'anàlisi crítica que caracteritza la nostra societat actual i hem descobert que acabam, sovint, per donar consistència i credibilitat a opinions o afirmacions amb poca o cap solidesa analítica i estructuralment creades com a veritats tangibles, quan en realitat no són més que fal·làcies. La formació del pensament crític està seriosament amenaçat perquè està perdent la capacitat de pensar, de raonar amb precisió i de saber destriar allò que en dèiem el blat de la palla. Avui, idò, com els deia, duim a terme la darrera de les dissertacions del cicle que vam iniciar el mes de gener i ho fèiem en l'aportació d'una visió històrica de la qüestió. Per això ens acompanya Carles Carreras i Verdaguer, que serà l'encarregat d'introduir el ponent d'avui. Ell és doctor en Geografia per la Universitat de Barcelona i professor emèrit de la mateixa. És membre de la Societat Catalana de Geografia, membre de l'Institut Menorquí d'Estudis i membre numerari de l'Acadèmia de Bones Lletres de Barcelona. Borja de Riquer i Permanyer, per altra banda, és catedràtic emèrit d'Història Contemporània de la Universitat Autònoma de Barcelona i és el president de l'Acadèmia de Bones Lletres de Barcelona. Aquesta darrera especial conjuntura és la que ha propiciat la consideració que Carles Carreras fos la persona més apropiada per introduir-nos avui la persona de Borja de Riquer. Em permetran, idò, que els deixi amb les seves paraules. Moltes gràcies, Carles, moltes gràcies, Borja. Bé, bona nit. Primer que res, em permetran que agraeixi moltíssim al Cercle Artístic de Ciutadella, sobretot a la seva junta, que s'ha mostrat tan extraordinàriament creativa amb aquest cicle de conferències i generosa en compartir aquest cicle amb altres institucions, no només de Menorca. Quan a través d'un membre de la Junta se'm va consultar quin historiador podia intervenir en aquest aspecte, havia de pensar de tot d'una que havia de ser Borja de Riquer, no perquè sigui el meu president de l'acadèmia, sinó per alguna petita raó que explicaré molt ràpidament, perquè ell m'ha demanat que no ratlli gaire perquè té preparat la conferència i es vol explicar què és el que toca. Generalment sempre fem presentacions persones menys conegudes que és les que parlen, però és el protocol que cal seguir. Per tant, moltes gràcies, Cercle Artístic, i com s'ha insinuat, vam aprofitar que dins de l'IME demà poder celebrar, aprofitant que ell era aquí, amb el concurs de l'IME i de l'Ajuntament de Mo, poder aprofitar per commemorar el centenari de la mort del primer menorquí que va ser membre de la Real Acadèmia de Bones Lletres, que era Cosme Parpal i Marquès. Ho farem demà i ho fem com un acte, sobretot, de que l'Acadèmia es pugui reunir, el president de la Real Acadèmia de les Bones Lletres de Barcelona es podrà reunir amb tots els acadèmics corresponents de Menorca, que són na Fina Salort per Ciutadella, en Josep Maria Quintana i na Margarita Orfila per Mo, i en aquests moments falta un només tràmit perquè ho sigui també en Miguel Àngel Limón i Pons per l'O. I per tant aprofitarem per no només que eminents historiadors i periodistes presentin la figura de Cosme Parpal, que anunciï ja que serà un aperitiu d'una jornada sobre Cosme Parpal, perquè resulta que hi ha molta densitat i cap a finals d'any es tornarà a reprendre. Per tant, moltes gràcies, és una ocasió fantàstica i a més felicito a tots perquè realment no només és interessant el que feu, sinó que a més
tenir un públic sempre realment espectacular, diguéssim, no? És a dir, que fa una enveja extraordinària. Presentar en Borja de Riquer és molt difícil, però també d'altra banda és molt fàcil, perquè el coneix molta gent, surt de totes les enciclopèdies editorials. Amb ell, jo l'únic que volia destacar, per un costat, ara hi ha una professora de Santa Coloma de Gramenet que acaba de publicar un llibre, que no he llegit encara, però intrigant, que es diu Seixantisme, i en el qual més sembla que la hipòtesi és que el moviment cultural, el desplegament cultural que hi va haver a Catalunya en els anys 60 i 70 era comparable, segons ella, l'autora, en el noucentisme a començaments de segle. És una hipòtesi arriscada i que, ja ho llegirem i ja ho discutirem com sigui, però realment el primer que m'uneix en Borja de Riquer és seixantisme. Justament ahir feia, crec que eren 53 anys, que un grup bastant important d'intel·lectuals i d'estudiants de la Universitat de Barcelona, que és l'única que en aquells moments existia a tot l'àmbit de Catalunya i Balears, es reunien a un convent de caputxins i creaven el Sindicat Democràtic d'Estudiants de la Universitat de Barcelona, que he de dir que ens va marcar absolutament. Després cada un va tenir les seves opcions polítiques i totes les trajectòries que siguin, i també ens hem trobat amb algunes reunions d'aquest tipus. Però crec que, sobretot, el que volia destacar és que som seixantistes. Encara no sé ben bé què vol dir, però en el pròxim cicle potser podem treure endavant i discutir i veure aquest moviment que a Califòrnia Herbert Marcuse deia algunes coses, que el Rudi Duschke a la Freie Universitat de Berlín guanyava les eleccions al rector de la universitat, diguem, i a París ja no cal dir el que passava, perquè va passar una mica de tot. Doncs som seixantistes i ens hem trobat en coses ben diferents, i probablement en una, la que menys podíem pensar, perquè abans comentàvem que nosaltres no tenim, no comentàvem que en Miquel Àngel Limón, visitant el museu, l'arxiu Duran a Cervera, del senyor Agustí Duran Sant Pere, va veure la Orla. I, clar, com que el Limón és un menorcàfil molt important, em sembla que estava acompanyat per una fina Salorda en aquells moments també, va veure que a l'Orla de Cosme Parpal, d'en Agustí Duran Sant Pere, com a professor, com a catedràtic, figurava en Cosme Parpal. I com és lògic, pon foto, i és una de les fotos que tenim de Cosme Parpal. Doncs comentàvem que la gent dels 60 no feia orles, no tenien cap orla, ni de companys, de curs, i això que mira que ens coneixem, i que hem passat moments que superàvem el que era només compartir les aules, perquè a més les nostres aules no estaven ocupades amb continuïtat, perquè ens tancaven les universitats amb una certa freqüència. Però som d'aquest seixantisme, i malgrat que no tenim orles, després ens hem trobat a la Real Acadèmia de les Bones Lletres de Barcelona, l'Acadèmia dels Desconfiats, la més antiga de l'estat espanyol, cosa que no havíem pensat, i en la que és totalment lògic, perquè el Martí de Riquer, que tenia parentiu molt important en Borja de Riquer, va ser president durant una temporada molt llarga. I ara tenim la sort de que ell és el president des de l'any 18 i està pilotant una nau extraordinària. Jo us convido a tots que vingueu a veure l'edifici, perquè el Palau Requesens sobre la muralla romana de Bàrquino és realment espectacular, però amb uns dèficits pressupostaris que fan que Borja de Riquer s'hagi de dedicar el 110% del seu temps a veure com pagar les factures que s'acumulen, diguéssim. Cosa que és important perquè les institucions han de sobreviure. Simplement, com que no parlaré de la seva gran figura d'historiador que tothom coneix i que ara mostrarà,
sí que em vull permetre recomanar vivament, i a més sé que hi ha una institució cultural menorquina que vol que torni a presentar l'últim llibre seu, que és aquest Francesc Cambó, Manica Mirasses Xuleta, l'últim retrat. Segurament no serà l'últim, però esperem que no sigui l'últim. És una paraula que no és agradable. Però és el gran retrat del gran polític, del gran mecenes cultural i el gran milionari, fins i tot una mica corrupte, si ho puc dir, que hem tingut en els últims temps i que s'ha creuat amb una quantitat enorme de persones, el mallorquí maonès Joan Estalric o el també menorquí Sadurní Ximenes, amb el que ens han trobat, i el Bogim Pere i amb tants altres que seria llarg d'enumerar. Però aquest llibre que publica és realment extraordinari. I a més, tot i que té 900 pàgines, és molt fàcil de llegir. I qui vulgui saber, qui vulgui tenir les bases de la Catalunya contemporània i vulgui poder comparar el que passava amb el que està passant, crec que dona moltes llums i que diu coses que no s'havien dit mai, i ho diu la persona que més en sap a tot el món. No hi ha possibilitat de discussió en aquest sentit. Per tant, gràcies a nou anat sempre tenir aquesta possibilitat d'escoltar una lliçó d'història aplicada a l'actualitat i que a més ha aconseguit que el diari Menorca tregui amb antelació una entrevista a un conferenciant, cosa que a dins de la societat menorquina és notable en general. Per tant, estem segurs que cobrirà les expectatives que us hem fet i els hi deixo amb la seva paraula. Moltes gràcies, Junta, i moltes gràcies. Pels agraïments, en primer lloc al Cercle Artístic de Ciutadella per convidar-me a aquest cicle de conferències, a l'amic Carles Carrera per les seves exagerades valoracions, a l'amic Miguel Àngel Limón també per haver-me acompanyat fins aquí. M'agrada molt tornar a Ciutadella. La Fina Saló fa poc recordava que vaig estar fa uns 20 anys fent una conferència. No em sabia exactament quan, però uns anys, i ara torno. Torno amb un tema complex. Reflexions actuals sobre el lloc de la història en el pensament crític, que és el que se'm demana. I quin paper poden tenir els historiadors en això? No és fàcil respondre aquesta qüestió. S'ha dit sovint que la història és una ciència interpretativa. Això podria semblar una contradicció, perquè tota ciència implica rigor, exactitud, a partir d'unes proves determinades i dades, mentre que la interpretació pressuposa sovint diverses possibilitats, molts dubtes i una varietat de respostes. No. La història cerca explicar les causes i les circumstàncies que han provocat uns determinats fets, sobretot si són rellevants. Reflexiona, certament, però a partir de tenir proves sobre el perquè d'aquests fets i intenta explicar la transcendència que amb el temps adquireixen, la seva influència a la societat, els seus efectes a llarg termini. L'historiador analitza el passat, vol conèixer el millor possible, però no especula. Permetin que comenci a reflexionar com és vista avui la història a la nostra societat, per què serveix, quins són els camins emprats pels historiadors per arribar a la gent. Hi ha, de fet, una mena de diàleg entre les demandes socials i les respostes dels historiadors. Cada generació d'historiadors ha d'atendre a diferents preguntes que se li plantegen. L'historiador no pot ser un franctirador que prescindeixi de l'entorn,
de la seva societat i de les demandes que li arriben. La gent fa preguntes a la història, demana explicacions sobre com han estat possibles uns determinats esdeveniments del passat i pregunta les causes històriques dels problemes que té. Però no sempre els historiadors sabem trobar les respostes prou completes i satisfactòries. Les nostres conclusions mai són definitives. Sempre poden aparèixer nous elements de judici que obliguen a modificar la tesi que semblava més segura o com a mínim a matisar-la. Aquesta disciplina, per tant, té les seves limitacions. Les seves conclusions sempre són provisionals i fins i tot qüestionables, sempre que es faci amb argumentacions i proves rellevants. És impossible saber-ho tot d'un determinat fet històric, per estudiat que estigui. Sempre pot aparèixer documentació nova que modifiqui la interpretació existent. És un fet conegut que la gent s'interessa més per uns determinats fets històrics en unes determinades èpoques o que es posen de moda certs episodis concrets. Els responsables de les revistes d'història de tota Europa saben prou bé que si a la portada destaquen episodis de la Segona Guerra Mundial o fins i tot de l'Egipte dels faraons, per posar dos exemples ben diferents, l'èxit de ventes de la publicació està gairebé assegurat. A les revistes espanyoles, això passa si a la portada està el franquisme o la Guerra Civil. Aquestes demandes, aquestes modes, sorgeixen en funció de la situació existent a la societat, dels seus interessos, dels seus desitjos, de les seves preocupacions. Jo mateix he experimentat, des de la meva època d'estudiant, fa gairebé 60 anys, com les demandes als historiadors han canviat notablement. Les preguntes que es feien llavors i el que interessa que els historiadors aclareixin avui és força diferent. Els historiadors, lògicament, hem intentat donar respostes que molt sovint impliquen una revisió del que ells mateixos han estat dient des de fa temps. I ara ha de ser vista d'una altra forma, potser amb uns altres ulls. Els posaré un exemple. Avui la Primera Guerra Mundial és interpretada de forma molt diferent de fa mig segle, quan jo estudiava a la universitat. Ara considerem aquest esdeveniment, de fet, com el darrer episodi del que va significar el món del segle XIX, i no pas com un episodi del segle XX. Aquell conflicte fou un enfrontament construït i justificat amb unes pautes ideològiques, uns interessos polítics i econòmics vuitcentistes, malgrat que moltes de les armes emprades, com l'aviació, el tanc o la metralladora, fossin innovacions mortíferes del segle XX. Fou una guerra provocada per una sèrie de problemes mal resolts al llarg del segle XIX i per uns interessos construïts en les pautes mentals d'aquest segle. La pau i el Tractat de Versalles de 1919 és, en realitat, el que tanca el segle XIX a Europa i inaugura una nova etapa, la que l'historiador Eric Hobsbawm va anomenar el curt segle XX. I deia curt perquè el feia començar aquest any 1919 i l'acaba amb la caiguda del mur de Berlín en 1989, l'enfonsament immediat de tot el bloc soviètic. D'aquesta manera, aquesta complexa i curta etapa de només 70 anys és el que podem qualificar segle XX. És l'època d'entreguerres, de la irrupció de la política de masses, de les grans revolucions socials, de sorgiment de règims autoritaris de nou tipus a Itàlia, a Alemanya, a Rússia, Portugal i també a Espanya, de la crisi del model de democràcia liberal que s'intentà difondre llavors amb la pau de Versalles. Fou un xoc ideològic i polític de nou tipus que va acabar per provocar el conflicte més sagnant de la història
fins llavors, la Segona Guerra Mundial, que fou seguida d'una falsa pau, d'una guerra freda entre dos blocs que va durar 4 dècades. Fou llavors quan s'acabà de bastir l'estat del benestar a Europa Occidental, en bona part per la por que hi havia a l'altre bloc. Després del 1989, la panoràmica política, econòmica i cultural d'Europa pren un altre caire. S'entra en una nova etapa històrica amb paràmetres de referència molt diferents. Jo mateix, com professor d'Història Contemporània universitari durant més de 40 anys, he experimentat aquests canvis d'interès, de fet modes, tant en les meves pròpies recerques com pel que feia a les demandes i els interessos dels estudiants. Així, als anys 70-80, fou fonamental atendre la gran demanda que hi havia sobre les etapes més oblidades i manipulades per la historiografia franquista. La Segona Guerra Mundial, la Guerra Civil i la mateixa dictadura de Franco. Calia rescatar de l'oblit i recuperar molts episodis, persones, organitzacions, situacions. Igualment m'he trobat els darrers 40 anys, des que gaudim d'una certa situació democràtica, que la temàtica de la relació Catalunya-Espanya s'ha convertit també en un tema d'interès. Jo m'he dedicat especialment a aquesta qüestió, tant des de la vessant del catalanisme polític com també amb estudis més generals de diferents etapes de la vida catalana, especialment del segle XIX i XX. Però no ho feia només per interès propi, també perquè responia a una creixent demanda social. Això va coincidir amb altres fenòmens, que no eren només espanyols, sinó també europeus, com per exemple el gran interès provocat per a conèixer millor la història del moviment obrer i molt especialment de les organitzacions polítiques i sindicals més revolucionàries. Simptomàticament, aquestes modes anaven acompanyades d'un desinterès progressiu per altres episodis i etapes, com ara el mateix segle XIX, que semblava atreure cada vegada amb menys els historiadors i a la mateixa societat. Algunes modes eren, però, relativament efímeres o conjunturals, i així hem presenciat passar de l'eufòria a la posterior decadència dels estudis sobre el moviment obrer més radical per ampliar-se cap a una visió molt més gran d'història social, una història més variada i menys ideològica. En general, hi ha hagut una evolució positiva en la nostra historiografia els darrers 40 anys, sobretot si es té en compte el punt de partida del franquisme. En aquesta etapa, els historiadors hispànics s'han obert molt als debats i a les comparacions amb pautes clarament científiques. Hi ha més diàleg i col·laboració amb especialitzacions properes, com la ciència política, la història econòmica, la sociologia, i hi ha una major comunicació amb les historiografies més properes d'Europa i d'Amèrica. La irrupció de novetats ha estat constant els darrers 20 anys. Sorgien nous temes d'acord amb els nous problemes presents a la societat. Així, per exemple, cal destacar molt especialment els estudis sobre les dones, les grans ocultades i amagades a bona part de la historiografia i de totes les ciències socials. Igualment, s'ha produït un procés generalitzat de recuperació de la història dels grups sense història, els marginats, els dissidents, els transgressors. Darrerament ha pres un gran impuls tot el relacionat a la temàtica de la memòria històrica, per tal de recuperar d'un moment injust i inacceptable els perdedors de la Guerra Civil i els represaliats del franquisme. Això ha sorgit, penso, com a resultat dels problemes derivats de l'absència de polítiques públiques reparadores fins pràcticament 20 anys, quan portem ja, de fet, més de 4 dècades de situació democràtica.
Les polítiques públiques compensatòries dels oblits i de les repressions de la dictadura política han estat massa tímides, massa tardanes i han estat gairebé acomplexades. Hi ha una paradoxa insultant. S'encetava a gran potència política la política reparadora de les víctimes del franquisme, mentre feia anys que subvencionava amb fons públics institucions que no sols feien l'apologia descarada de la dictadura franquista, sinó que a més tenien segrestada bona part de la documentació de qui fou el cap de l'Estat durant 4 dècades. Una situació que seria impensable i il·legal a bona part dels països europeus. Aquesta manca d'intervenció pública en una qüestió tan sensible i rellevant ha servit perquè es consolidessin discrepàncies ideològiques interpretatives sobre el passat recent, no certament dins de la comunitat dels historiadors, sinó dins de la mateixa societat, cosa que és molt més preocupant. Cal reconèixer que avui no hi ha un consens compartit en la societat espanyola sobre el significat polític de la Segona República, sobre el caràcter de la Guerra Civil i de la dictadura franquista. I això és el que possibilita que alguns pseudohistoriadors continuïn divulgant tesis justificadores de la sublevació del 18 de juliol de 1936 i del mateix règim de Franco, i que fins i tot les seves publicacions siguin uns èxits de vendes apreciables. Igualment, han interromput amb força temàtiques noves, transversals, interdisciplinàries, tan variades com la història ecològica i climàtica, la història de la Terra, passant per la història de les cultures polítiques. La relació de temàtiques noves seria realment ben llarga. Deixin que parli breument d'alguns exemples sobre aquesta relació entre les demandes i les preocupacions de la societat i la resposta dels historiadors en les quals he tingut alguna intervenció. Fa més de 30 anys, 1992, en el curs del primer congrés de l'Associació d'Història Contemporània d'Espanya, celebrat a Salamanca, vaig presentar una ponència sobre el tema dels nacionalismes i regionalismes hispànics, centrada en una tesi, un xic provocadora, sobre la feble nacionalització espanyola del segle XIX, com a element fonamental per entendre per què van sorgir els moviments nacionalistes català, basc i gallec. Eren unes reflexions i propostes metodològiques i de recerca que partien de la consideració de que no es podria entendre la història d'aquests moviments sense estudiar també el nacionalisme espanyol i les polítiques de nacionalització espanyola d'aquella època, perquè eren les dues cares d'una mateixa moneda. Vaig plantejar que si s'analitzaven a fons les característiques del nacionalisme espanyol, els seus discursos, les seves polítiques, les seves febleses o la seva manca de penetració social, s'entendria millor el perquè del sorgiment dels nacionalismes alternatius. Semblava mentida, però fins a llavors eren molts escassos els estudis sobre el nacionalisme espanyol i sobre les polítiques públiques nacionalitzadores contemporànies, quan aquesta temàtica els historiadors europeus des de feia anys la tractaven sense que en aquests països hi haguessin la complexitat ni els problemes del cas hispànic. Val a dir que des de llavors aquesta qüestió ha tingut un protagonisme notable dins de la comunitat dels historiadors espanyols i que s'han publicat centenars d'articles i llibres, s'han celebrat nombrosos congressos i seminaris, s'han constituït grups de recerca i sobretot s'ha debatut molt. Avui els estudis sobre els processos de nacionalització a l'Espanya contemporània són una línia de debat i de recerca extremadament interessant i fèrtil.
La raó d'aquest èxit, aquesta proposta feta l'any 92, és ben clara. Estava vinculada directament a la nova realitat política i constitucional de l'Espanya de les autonomies, i el seu estudi podia ser força útil per entendre l'origen i la natura de molts dels problemes i de moltes de les tensions polítiques que es produirien al voltant d'aquesta temàtica. Un altre cas que va sorgir de forma similar s'ha produït fa pocs anys. Atenent a la gran preocupació ciutadana pel sorgiment a Espanya de nombrosos casos de corrupció política, els historiadors varen reaccionar i pel desembre del 2017 es va celebrar a Barcelona el primer Congrés Internacional sobre la història de la corrupció política a l'Espanya contemporània. Participaren estudiosos de tota mena d'especialitats, historiadors, politicòlegs, analistes, economistes, sociòlegs, i hi hagué també una important presència d'historiadors estrangers. El resultat del Congrés, a més de nombroses publicacions, fou la creació d'una xarxa europea d'investigadors que té la voluntat de fer estudis comparats sobre la corrupció política, així com la constitució de diferents grups de recerca interdisciplinari i, en el cas espanyol, l'elaboració d'una base de dades sobre els casos de corrupció que van arribar a ser denunciats als jutjats des que s'ha pogut localitzar documentació a mitjans del segle XIX fins a l'actualitat. Crec que aquest és un altre cas de resposta dels historiadors davant les inquietuds socials del present. Acabo amb un altre cas. Recentment estem presenciant una molt interessant recuperació del prestigi de la biografia històrica amb la publicació d'estudis realment notables. En pocs anys han sorgit a la llum excel·lents llibres sobre 3 monarques espanyols contemporanis. El d'Isabel Bourdiel sobre Isabel II, que va rebre el Premi Nacional d'Història, el d'Emilio La Parra, Fernando VII, un rei deseado y detestado, i el més recent de Javier Moreno Luzón, Alfons XIII, el rei patriota. Són 3 estudis documentadíssims, amb moltes novetats, fruit d'unes recerques molt acurades, emprant fonts inèdits fins ara, procedents d'arxius espanyols i estrangers, i escrits amb un estil legidor adreçat al gran públic, i no només als especialistes. Jo mateix, ara fa 20 anys, a l'octubre del 2002, en el curs d'un seminari internacional Representaciones del Yo, dirigit precisament per la professora Isabel Bourdiel, vaig presentar una comunicació que s'intitulava Biografia versus Memòries, el caso de Francesc Cambó. Era bàsicament una crítica a les limitacions de les memòries d'aquest polític catalanista i també una vindicació de la biografia ben feta front a algunes biografies d'encàrrec que hi havia sobre aquest polític catalanista. Permeti que faci una reflexió sobre la utilitat de la biografia redactada pels professionals de la història, font dels llibres de memòries escrits per personatges destacats que pretenen presentar i justificar la seva actuació i difondre una determinada autoimatge com si fossin fets inqüestionables. Gabriel García Márquez, en la seva autobiografia Vivir para contarla, deia: la vida de uno no es lo que sucedió, sino lo que uno recuerda y cómo lo recuerda. La memòria és sempre selectiva i sovint interessada. Per això cal prendre tota mena de precaucions davant els escrits memorialístics, sobretot si es tracta de polítics. De fet, tota autobiografia no deixa de ser una certa manipulació més o menys descarada del passat. L'autor fa una reinterpretació de la seva actuació en la pretensió més o menys manifesta d'imposar al lector la seva versió dels fets
i divulgar una autoimatge massa determinada. D'aquesta manera, on selecciona els episodis que cal explicar amb més deteniment en funció dels interessos del present. S'amaga o es minimitza allò que podria qüestionar aquesta imatge. Les memòries, així, de forma voluntària o no, acaben acomodant-se als interessos personals i polítics de qui les escriu. Tot llibre de memòries d'un polític acaba sent la justificació del seu itinerari. Cerca i defensa la coherència de la seva actuació i ens assegura la fiabilitat del relat. Front d'això, els historiadors sempre hem de manifestar els nostres dubtes. Reflecteix prou bé aquest escrit el que en realitat pensava, el que deia i el que feia l'autor? Cal verificar-ho, cal contrastar-ho amb altres fonts i altres documents i cal tenir sempre en compte les circumstàncies en què foren escrites les memòries, quan i per què les va escriure, en quin moment les va publicar. La reacció científica i rigorosa dels historiadors davant dels llibres de memòries que es presenten com inqüestionables és la que m'ha portat alguns, com jo mateix, a escriure una biografia com a clara alternativa. Aquesta biografia, si està ben construïda, serveix per posar en evidència les omissions, les alteracions, les manipulacions dels escrits memorialístics i de les biografies d'encàrrec. Els historiadors dels temps actuals ens trobem amb un greu problema de que estan canviant totalment les fonts tradicionals de documentació. Per exemple, estem a l'etapa final dels epistolaris. Ara ja no hi ha correspondència privada entre polítics, perquè ja ningú escriu cartes. Entre el telèfon primer, després amb el mòbil i ara amb el correu electrònic, ens trobem que els dirigents polítics no deixen gaire constància del que en realitat pensen quan estan actuant. Serà, per tant, difícil reconstruir la veracitat si només tenim les versions oficials divulgades. A més, ens trobem amb la multiplicitat de fonts que sovint poden intoxicar la tasca de l'historiador en oferir informacions esbiaixades o clarament falses. Les xarxes mediàtiques i l'anomenada intel·ligència artificial signifiquen uns nous mòduls d'accés a una gran quantitat d'informació, però sovint aquesta és indiscriminada i poc segura. Penso que cal reaccionar davant l'actitud idealista de que tot es pot trobar al Google i a les xarxes. Hi ha un evident perill de cometre l'errada de no jerarquitzar ni verificar la informació. A més, hi ha molta gent que no té criteri ni coneixement per seleccionar amb prou seguretat la informació que troba. Penso que cal lluitar contra aquests mercats tècnics amb pretensions científiques. Cal filtrar molt la informació que trobem, detectar les errades i els abusos, i això no sempre tothom ho pot fer. I què podem dir de la informació que podem obtenir gràcies a la intel·ligència artificial? Els diaris estan publicant recentment mostres clares de les inexactituds històriques com pot trobar a textos elaborats des de la intel·ligència artificial. Jo mateix he vist com el xat GPT, en una breu nota biogràfica sobre mi mateix, barrejava la meva vida amb la del meu pare Martí de Riquer. Se'm feia néixer a 1928 i morir el 2013, quan qui va traspassar llavors el meu pare, que havia nascut el 1914. A més, se m'atribuïa l'especialització en estudis literaris medievals del meu pare, i tot i que deia que jo era historiador, no esmentava ni la meva especialització ni cap de les meves publicacions. Impresentable i perillós. Després d'això, comprenc perfectament que la prestigiosa Facultat de Ciències Polítiques de París, la famosa Sciences Po, hagi advertit als seus alumnes que serà expulsat del centre aquell que presenti treballs
realitzats recorrent a la intel·ligència artificial. Cal estar molt alerta davant els límits i les possibilitats d'aquests procediments informatius. Una altra qüestió d'importància és la referent als camins actuals de la divulgació i la difusió de la història. Aquesta cada cop està més condicionada per un públic que no deixa de ser bastant especial. El mercat del llibre d'història està canviant notablement els darrers anys i no sempre els editors ni els autors ho saben copsar. Hi ha una notable crisi del llibre d'assaig d'història, diguem-ne, més tradicional. Avui la mitjana de venda d'un llibre d'història especialitzat publicat en castellà és d'uns 300 exemplars, quan fa 20 anys era 3 vegades més. Què s'ha passat? Ja no interessen els assaigs, o és que els lectors són uns altres? Els llibreters es queixen que la mitjana d'edat dels lectors habituals de llibres d'assaig, no de narrativa, sinó d'assaig, no fa més que incrementar-se i que ara deu estar al voltant dels 60 anys. És a dir, la gent jove no compra llibres d'assaig. Ara bé, no és fàcil d'avui, amb la gran competència de tots els mitjans i procediments audiovisuals, saber com es podria aconseguir fidelitzar els lectors més joves. La realitat és que avui els estudiants universitaris i fins i tot els professors de secundària llegeixen pocs llibres, sobretot comparat amb els de fa 20 anys. Ara tenen moltes alternatives digitals. I a més hi ha molts professors universitaris que, com estan llançats a publicar només en revistes indexades i superespecialitzades per fer mèrits curriculars, han abandonat el fet d'adreçar-se al gran públic no especialista. La panoràmica dels llibres d'història dins del món editorial hispànic no és precisament optimista. El pitjor és que no tenim gaires receptes per canviar. Per acabar la meva xerrada vull tornar al començament de les consideracions més generals. Certament no és fàcil pronosticar cap a on evolucionarà la historiografia al nostre país, ni tampoc com ho farà en termes molt més internacionals. Avui ens trobem dins d'un món globalitzat, ple de contradiccions, de problemes, de situacions no previstes que exigirien respostes ben argumentades. Estem en el temps de les incerteses, perquè no acabem de comprendre la transcendència dels grans canvis que presenciem. Estem angoixats i perplexes. I la pregunta més comuna que es fan els pensadors més rellevants és: quin món estem construint? I també, com hem arribat on som? Una de les més grans paradoxes de l'actualitat és que, malgrat viure en un moment del major accés a la informació i del major progrés tecnològic de la història, els dubtes, les preguntes i les perplexitats sobre el futur són constants. Fa gairebé 40 anys, el pensador nord-americà Francis Fukuyama va pronosticar la fi de la història, considerant que llavors, després de l'enfonsament del bloc soviètic, s'encetava una situació excepcional per a la humanitat. Ens trobàvem, sostenia Fukuyama, al final de la història més problemàtica dels governs i de l'organització de la societat, i defensava amb vehemència que la democràcia liberal occidental havia triomfat totalment i que això significava la culminació de la universalització i de l'evolució ideològica de la humanitat. La majoria dels dirigents dels països occidentals van interpretar malament aquell moment i van considerar, també amb Fukuyama, que aquella victòria significava la consagració de l'èxit total del seu model econòmic i polític. El que ha passat les darreres 3 dècades ens han mostrat la falsedat d'aquella profecia. La globalització ha incrementat les desigualtats existents al món i avui les diferències entre la minoria dels molt rics
i la majoria dels pobres han augmentat. I la democràcia liberal pateix una crisi a tot arreu, fins i tot als Estats Units. Tots els analistes han diagnosticat la situació crítica que pateix el funcionament de la democràcia política i el creixent perill de degeneració cap a formes autoritàries, mercè al creixement dels corrents populistes i xenòfobs. Hi ha un evident perill d'ensorrament dels valors bàsics sobre els que s'ha construït la convivència a la nostra societat. Alguns conflictes a la mateixa Europa, com l'actual d'Ucrania i Rússia, eren impensables fa tan sols uns pocs anys. I tot això va acompanyat de pandèmies, de persistents crisis econòmiques i de conflictes polítics complexos a tots els continents. I a més, la crisi energètica i l'accelerat procés de canvi climàtic pot liquidar la vida al planeta en menys d'un segle, malgrat produir-se tot això, torno a dir-ho, en el moment de màxim progrés tècnic i científic de la humanitat. Estem en uns moments de canvis accelerats en el terreny tecnològic que no són fàcils de comprendre ni d'assumir, però hi ha el perill de perdre la consciència col·lectiva sobre els límits del que pot estar permès i del que no. En aquesta complexa situació, em temo que l'historiador ha deixat de ser un referent intel·lectual i d'autoritat dins de la societat. Per bona part de l'opinió pública ja no és un guia ni la seva reflexió és tinguda gaire en compte. Abans, fa 20 o 30 anys, les opinions dels historiadors tenien influència i prestigi. Avui em penso que no, o en tenen molt poca. Només cal mirar la premsa i les publicacions més destacades per adonar-se que són els politicòlegs, els sociòlegs, els economistes i fins i tot els filòsofs els principals referents del pensament actual. Però la mirada de tots aquests és molt sovint massa curta, de conjuntura. S'està perdent la perspectiva històrica, a llarg termini, com a instrument d'anàlisi per entendre els problemes de l'actualitat. Fa unes setmanes, el conegut economista Anton Costas es lamentava dels efectes negatius produïts pel fet que a la majoria de les escoles de negoci espanyoles i també a bona part de les estrangeres hagi desaparegut l'assignatura d'Història Econòmica. Els graduats nous d'Economia, deia Costa, no saben què va passar en 1929 i desconeixen les causes i els efectes d'aquell crac econòmic. I gairebé ningú els explica tampoc les crítiques de Keynes a les sancions de guerra imposades a Alemanya a l'any 1919. I això, sostenia Costas, està creant grans dificultats a l'hora de prendre decisions assenyades. Avui les humanitats, i entre elles la història, apareixen com les víctimes fàcils del discurs utilerista tan de moda entre els polítics i els tecnòcrates influents, on diu que són un conjunt de sabers prescindibles i poc útils. Aquesta agressivitat contra les humanitats només pot ser interpretada com un notable desconeixement de la seva rellevància històrica. Davant d'aquesta onada de menyspreu s'han publicat nombrosos escrits de protesta, com els de Marta Nussbaum, que ens ha recordat que la salut de la democràcia, i molt més en moments tan confusos com els actuals, requereix de l'existència d'un fort pensament crític, de tenir opinions pròpies, de saber realment quins valors cal defensar. Alguns historiadors es pregunten avui si no ens trobem davant la fragilitat i la crisi dels valors construïts i divulgats des de fa 2 segles, des de la Revolució Francesa. Si tot això no és un símptoma més d'una crisi general del conjunt de la nostra civilització.
Certament estem a l'inici de tot un nou sistema de relacions dins un món globalitzat i de construcció d'una nova geopolítica. D'un món que cada cop més bascularà cap a l'oceà Pacífic i no pas cap a l'Atlàntic. D'un nou món on la Xina i la seva àrea d'influència rivalitzarà com a potència amb els Estats Units per veure qui imposa el seu model cultural, econòmic i polític, i en el qual la vella Europa tindrà un paper cada cop més secundari i dependent. Davant d'això, l'historiador no té solucions profètiques, però sí pot reclamar un major predomini d'una visió a llarga durada, per tal que es deixi de pensar només en funció de les conjuntures i d'actuar a curt termini, que és el que predomina avui en la política pràctica. Per elaborar estratègies de futur, cal tenir una visió molt més àmplia i ambiciosa del passat. Avui, certament, una mirada a llarg termini no és fàcil de vestir, però és imprescindible. Pierre Vilar fa més de mig segle aconsellava pensar històricament, per tal d'intentar entendre d'on venim i on som. Només així podrem comprendre millor la natura i el caràcter dels problemes i dels reptes que tenim plantejats. Penso que les aportacions analítiques i reflexives dels historiadors poden servir per tal que l'actual i les noves generacions tinguin capacitat per la comprensió del nou món que s'està configurant, en tota la seva complexitat, i també per a conèixer prou bé l'entorn social i cultural en què viuen. Dotar a la gent de criteris per l'anàlisi crítica, conrear la seva capacitat creativa i de discerniment és la millor manera d'adaptació al difícil món actual. Aquests sabers, aquestes reflexions, poden ser un antídot davant el discurs fàcil de l'utilitarisme i de la raó econòmica i simplificadora, només interessada pels rendiments a curt termini. Aquests són uns interessos que, d'imposar-se, crearan una societat segurament plena d'experts tecnològics competents, però també de macells, d'apàtics, de gent incapacitada per l'ús de la paraula, per la reflexió autònoma i coherent i per tenir idees pròpies. L'ofici d'historiador, com defensava el meu gran amic, l'admirat Josep Fontana, implica no sols l'ús d'una metodologia rigorosa en el camp científic, sinó també una vinculació directa amb aquest desig de pensar històricament a fi d'entendre millor la societat on vivim. La tasca dels historiadors, i amb això sí que finalitzo, és incitar a la gent a pensar pel seu compte i mirar que no accepti, sense crítica, moltes de les coses que es presenten com a certes i com a irreversibles, quan no ho són. Cal qüestionar aquestes idees que pretenen perpetuar l'ús de la història com a instrument de conformisme social i polític. Penso que només des d'una òptica crítica i lliure, depurada de tòpics, de dogmatismes, de prejudicis, podrem començar a elaborar una interpretació del passat capaç de dotar-nos d'algunes respostes als molts interrogants que la nostra societat ha plantejat. Aquest és, al meu parer, el paper que hauríem d'intentar jugar els historiadors avui. Moltes gràcies. Després d'aquesta magnífica presentació que ha superat les expectatives que teníem, jo m'he contat moltes coses, però el meu paper no és jo parlar, sinó ara donar a aquest públic tan nombrós
brillant i interessat, la possibilitat de fer preguntes directament a Borja de Requer. Per tant, si algú vol demanar la paraula, el doctor Limón, en Miquel... Jo voldria demanar... Espera, que li toca primer. Miquel. Sí, dic el doctor Limón, en Miquel... Sí, jo voldria fer una consideració en el sentit de si Fem diverses de juntes i després contesta ell tot. en els nostres dies, a la societat contemporània, se parla de l'existència d'agents socials i és una forma de referir-se a partits polítics, sindicats, patronals i altres organitzacions. Si els historiadors també haurien d'anar evolucionant o esdevenint agents socials, perquè amb el seu coneixement i interpretació de la història ens ajudin a entendre la memòria històrica, la corrupció, les fractures que presenta la democràcia parlamentària de tipus liberal que és la dominant a Europa i a l'Occident, i en definitiva, si aquesta funció d'agents socials seria una evolució interessant per ajudar a interpretar el present més punyent. Sí. Perdona, No, això la meva pregunta és molt senzilla. La pregunta és senzilla, però igual la resposta no. En quin punt queda llavors la didàctica de la història? Jo me'n record a la Universitat de Barcelona que hi havia una assignatura que m'ha semblat molt interessant de didàctica de la història i ara en aquest moment que estem sobreinformats i fa falta aquesta jerarquització, no? I per poder tenir una crítica fonamentada, en quin punt queda llavors aquesta didàctica de la història? Aquesta és la pregunta. Jo li volia demanar que em pensa d'aquests llibres que, per exemple, han sorgit darrerament més divulgatius o que han arribat molt com Sàpiens, de Yuval Harari, que són llibres que d'alguna manera fins i tot estan com a prediccions, com a gurús, i en canvi també hi ha hagut historiadors més rigorosos que els han qualificat quasi bé de populisme historiogràfic. Vostè què en pensa d'això? O és perquè la història també més rigorosa s'ha quedat massa reduïda en cercles molt acadèmics, que llavors sorgeixen llibres més, diguéssim, més populars? Què en pensa d'aquest tipus de llibres? vols contestar aquestes tres primeres preguntes? Sí. D'entrada, clar, haig de dir que el món dels historiadors és un món molt plural. Hi ha de tot. Hi ha gent que encara considera que l'historiador està bastant tancat en la seva torre d'ivori i altres que no. Jo no entro a acostumar en terminologia sobre si agents socials o no. El que penso que és evident que els historiadors tenim un paper social important a jugar. No ens podem tancar. Hem d'influir no solament en les nostres publicacions de recerca, sinó en la reflexió. I em penso que l'important és això, però sobretot fer que la gent pensi pel seu compte, que no es deixi influir fàcilment, que no accepti les informacions simplement perquè venen d'allò i això és. És a dir, el pensament crític és això. I això ha de començar precisament per la didàctica. En aquest moment s'està produint una revolució absoluta amb el que és l'ensenyament en primària i secundària, ja no diem universitat, és a dir, el llibre de text està en crisi i apareixeran productes nous, entre altres coses, portaran els estudiants a l'accés a les xarxes. Però això ha d'estar dirigit. Tu no pots dir, busca què hi ha això. El que s'ha de posar, i poso exemples concrets, és ves a aquesta xarxa, busca aquesta informació i d'aquesta informació respon-me a aquestes preguntes. Clar, això és molta més feina pel professor. Perquè el professor ha de buscar una xarxa en què hi ha una informació rellevant, amb la qual pugui plantejar preguntes. Per tant, a l'alumne l'has de conduir. No és dir, busca. No.
Missa del lloc. Per exemple, fins i tot, això un exemple que l'altre dia discutia amb uns professors això. Alguns discursos parlamentaris durant la Segona República sobre el tema de la qüestió religiosa. Dos discursos alternatius, el de Manuel Azaña i el de la Mamie de Cleriac. España ha dejado de ser católica i el d'un confessional. Llavors, a partir d'uns textos d'aquests, li fas preguntes. Què diu Azaña realment quan diu Espanya ha dejado de ser catòlica? Vol dir que oficialment l'Estat no és catòlic, que és molt diferent de dir que la gent ja no és catòlica. Llavors, això ho has de conduir. No pots deixar que vagi pel seu compte. Sàpiens. Sàpiens ha tingut un gran èxit i és un llibre que atrapa. Jo penso que Sàpiens, jo seria més benevolent. Ajuda a pensar la gent. Se n'adona de moltes coses. Hi ha diversos llibres d'aquests, allò que ajuden a pensar molt a la gent. Llibres molt diferents. Aquest llibre tan... Les venes abiertes d'Amèrica Latina. No sé si l'heu llegit, és el Galeano. És un llibre excel·lent per entendre què és Amèrica Llatina. I no és un historiador, és un novel·lista, Són llibres d'aquests, que la gent ha... És a dir, coses que ajudin a pensar. A que la gent sigui autònoma, que no es creï allò, que tingui una actitud d'allò que se sàpiga defensar, que pensi pel seu compte. Marta Jordi li demana la paraula, en un moment molt... Marta Jordi. Moltes gràcies, ha estat excel·lent la xerrada. Jo volia demanar sobre el paper que té i hauria de tenir, segons vostès, la història local per entendre tot el món, no? A més, avui mateix llegia un article d'un jove investigador vinculat a un centre d'estudis local que denunciava el fet que alguns joves investigadors, historiadors, començaven interessats per el seu entorn més immediat i estudiar les fonts que tenien, però a mesura que anaven avançant en la seva carrera investigadora anaven abandonant aquest interès més local, anaven dirigits més cap a revistes molt més d'alt impacte, o sigui, deixaven de publicar dins l'àmbit local i a més els seus interessos també temàtics canviaven, no? I denunciava aquest fet i reivindicava la història local precisament per entendre també la globalitat. I volia saber aquest discurs quin lloc tenia. Té tota la raó. La història local pot ser extremadament útil per un procediment d'aquests de fer pensar la gent pel seu compte. Per una banda, perquè ho té més proper i és més accessible. I per altra banda, perquè pot veritablement... Per exemple, hi posaré un parell d'exemples. Jo, fa molts anys, a la universitat, un dels treballs que feia a la classe d'introducció a la història era cadascú que fes la història de la seva família. Començant per preguntar a les iaies i els iaios, no sé, reconstruir fins al més i la situació de cadascú, la diferència entre homes i dones, feines, si havien migrat o no, de què havien treballat, etc. La gent feia la història de la seva família, alguns descobrien el món. Se n'adonaven, escolta, jo no sabia que la meva àvia havia fet això. És a dir, això, que és una mena d'història local, serveix moltíssim. És a dir, jo crec que, sobretot a la secundària, que és més fàcil, és el terreny de treball. A vegades la localitat no dona per molt, però bueno, podeu ampliar a la illa per entendre'ns. I no cal que sigui una cosa molt propera, contemporània. Es pot anar a la història medieval. Hi ha prou temes. No només llegint els llibres del Cosme Barpal trobes prou referències com per poder treballar dient, bueno, allò que diu el Cosme Barpal és cert o no? És a dir, aquest tipus de coses jo crec que és fonamental.
I llavors el terreny local, sobretot si la localitat té una certa dimensió, un poble de 600 habitants, poca cosa dona, però en general l'àmbit local, illa, comarca, serveix per molt. I la gent que de jove s'exercita en això segurament no ho perdrà. Li quedarà, jo encara m'hi trobo a Talona, diu, escolta, aquell treball que em vas fer quan tenia 20 anys sobre la família m'ha servit per no sé quant. I això la gent jove ho viu, diguem-ne, molt apassionadament. És important això, que no actuïn, que no siguin certs passius, que acceptin tot el que vingui de la xarxa o d'on sigui. Sinó, és l'única forma de construir un criteri propi. L'opinió es construeix, si no, te la posa un altre. Jo no em resisteixo a dir qualque cosa, perquè clar, no? Clar, jo pensava quan ell parlava, quan nosaltres estudiàvem, vam tenir uns professors... Això és altra història. I és altra història, però ha citat el Pierre Vilar. El Pierre Vilar no ens el recomanava a classe cap professor. Nosaltres sabíem que els professors no ho sabien tot ni us ho explicarien tot, que si volien saber qualque cosa hauríem de cercar. I a vegades hauríem de cercar anar a una excursió a Perpinyà per comprar llibres que no els podien trobar allà on estaven. Doncs el tema del pensament crític, aquest és un dels problemes de com aconseguir que la gent no es cregui el que li diuen, el que li diuen. Volia assenyalar que és una llàstima que a l'acadèmia no tenim aquest debat, per exemple, no? I a les altres acadèmies, diguéssim, no? Que a vegades el dia a dia mos du a fer altres coses, no? Però Milton Santos, un dels meus geògrafs més admirats, deia, vivim, i es va morir el 2001, diu, vivim un temps que és una crisi. És a dir, no vivim una crisi, sinó vivim un temps que és una crisi. I el que volia assenyalar és geografia i història, estem tant, però nosaltres jo no podia haver fet geografia ni Milton Santos si no haguéssim llegit la Mediterrània a l'època de Philippe D. El tema dels temps llargs i els temps curts. No sé ara si la historiografia els hi agradaria, però realment és espectacular. Llavors, en aquest tema de lo local i lo global, en geografia, sobretot hi va haver un geògraf que va fer un treball demanat pel govern roig de Vietnam sobre els bombardejaments dels americans sobre els dics del Vietnam, i ell mostrava com va fer una anàlisi global, sortia unes coses, i fent una anàlisi a gran escala, és a dir, el que la gent pensa que és petita, va veure que les bombes americanes es tiraven en els dics de contenció dels embassaments de la plana del Mekong, perquè el que volien era inundar, destruir el Vietcong amb això. Quina és la lliçó que se'n treu? Que hem d'anar sempre amb aquestes ulleres bifocals. No, és a dir, s'ha de mirar el local, s'ha de mirar el global i s'ha de mirar l'entremig, diguéssim, no? Que és una mica el que diu la geografia. I que té... Hi ha citat a Fukuyama, a Kaplan, que també té una quantitat enorme de llibres, que va escriure La revenja, The Revenge in Geography, que sembla que reivindica la geografia, però no és veritat. Reivindica la història, perquè Kaplan el que ha fet és estudiar els conflictes i la duració dels conflictes a les fronteres de l'Imperi Otomà. I ara estem vivint una situació dels conflictes a la frontera de l'Imperi Soviètic. I si no es resolen aquestes coses, no es resol res, i això és història i és geografia també. I assenyalar que una part important de que no hi hagi pensament crític, de que hi hagi pensament únic, és la moda de recerca anglosaxona. En el món anglosaxó, a part del tema aquest de les revistes, que és
tremendo, tremendo. A més, el que es fa és convertir les anècdotes en categories i apliquen, no, jo, amb el tema del feminisme vaig estar molt interessat a llegir el llibre de la Sílvia Federici i em va com deprimir, diguéssim. No? És a dir, el no diversificar les fonts d'informació, el no aturar-se a fer, no? Fer un article i no fer un llibre. Aquest articlivisme, que per cert tu dius que la Xina acabarà dominant, la Xina domina la producció científica en aquests moments. Hi ha una editorial xinesa, que és l'NDPI, on si els nostres col·legues joves no publiquen, no seran mai seran professors. Està escrit, no? Jo he assenyalat com, per acabar, perquè diu que carretes és hi ha un arqueòleg i un antropòleg americans que han escrit un llibre espectacular que es diu The Dawn of Everything, que està traduït a totes les llengües, no? On posa en diàleg els aborígens d'Amèrica del Nord amb els jesuïtes que feien la colonització i sobretot amb els il·lustrats, sobretot de França però també d'Alemanya. I el que mostren és com tota la cultura europea que han construït, la noció de cultura europea explota davant de la ignorància extraordinària que tenim de les altres cultures del món, diguéssim. Llavors, no sé què em sembla, m'acaba jo crec que una de les coses més importants és que hauríem de tenir una actitud molt de prevenció davant com apareixen les notícies sobre els fets actuals a la premsa, als mitjans, als emissors, que sovint acaba imperant això, un cert pensament únic que deixa poc marge de joc, que no deixa terreny al dubte, la controvèrsia, el debat, que és el fonamental. És a dir, en aquest moment el principal perill és això i la centralització dels mitjans de comunicació en pocs i responent sempre a uns interessos significatius econòmics al darrere fa que el terreny de la controvèrsia quedi cada cop més marginal. I això és perillosíssim. I després el terreny fonamental sempre és l'educació, la didàctica de la història i de la filosofia i la capacitat que la gent veritablement dotem a uns nanos que pensin pel seu compte i que no se'ls deixin emportar per qualsevol informació no verificada. No és fàcil, però jo crec que els professors tenen un paper que passa que no és fàcil. Hi ha molta feina. Dona molta feina. És a dir, abans era el manual i llegeixin el manual i en parlarem. Ara els hi has de dir on han d'anar i a on no han d'anar. A on no han d'anar. Perquè Hi ha una pèrdua de referents. clar, però llavors els referents qui els ha de donar? Ha de ser el professor. Ha de ser el professor que li digui busqueu, aneu a aquesta xarxa, mireu aquesta forma, no aneu aquí, perquè això és el que i això no. Això vol dir la feinada de nassos. I per tant, però jo crec que és important, En fi, alguna cosa més? Allà al fons, sí. Una consulta. Estoy, Xavi, estic bastant sobre estic molt d'acord. Però, vull dir que més s'ha de parlar amb un professor. M'estava explicant que el que volen posar uns 5 minuts d'exercici físic, perquè els nens a casa no ho fan. Jo penso que a casa, no només els professors, a casa hi ha falta de maduresa, promoció, que és l'excusa. És a dir, els valors tradicionals, més o menys
valors que cal defensar en bona part s'aprenen a casa. No sempre, però i per tant, tots els que som pares i tenim fills sabem sobretot que certes etapes de l'adolescència no és fàcil, depèn, però és evident que amb més mà esquerra que dreta i sabent portar bé els temes, sabent comentar, fer notícies com aquesta tan brutal d'aquesta nena de Badalona que ens diu aquest és un tema a parlar amb els fills. I aquí surten moltes coses, surt tot. Des del tema del racisme, que la nena és negra, que els agressors són marroquins. Per tant, racisme entre racistes. És una cosa bastant... Això que significa que no hi hagi informació sobre el que és el món sexual, les relacions, el paper dels pares, el paper de l'escola, tots aquests temes, jo penso que... I els temes polítics. S'ha de parlar amb els fills del conflicte entre Rússia i Ucrània, que no és tan senzill com el plantegen certa premsa. Les coses no estan bons i dolents. Era un tema en què les complexitats internacionals, començant pels Estats Units i la Unió Europea, venen de lluny i tenen unes derivacions que no són fàcils d'explicar a uns adolescents, però que s'ha d'intentar. També fer. Sabem que no és fàcil, però jo crec que s'ha de fer. Ens hi juguem bastant, Ens hi juguem al futur. El que passa que tornem a ser un poc en el principi. És a dir, si la història sempre es posiciona, la base del nostre pensament crític, la base de la nostra obertura de pensament, on te la trobem? La història el que ha de plantejar, la història no dona receptes, m'entenen? No, clar. Planteja amb tota la complexitat dels problemes. És a dir, el que no podem acceptar és que es digui del conflicte entre Ucrània i Rússia, que és molt complex, que simplement el Putin és un agressor. Clar que és un agressor, però el tema és molt més complex i ve des del 89. Com els Estats Units i la Unió Europea han tractat a la nova Rússia, quina política han tingut, com han incomplert tots els pactes de que no permetrien que entressin altres països a l'OTAN, etc. S'ha d'explicar tot això. Clar, això me refereix, però això... Això no justifica ni molt menys l'agressió, però la cosa no és tan clara. I penso que explicar la complexitat d'això, com explicar la complexitat fins i tot dels conflictes més domèstics, és a dir, que no tot és blanc i negre, que les coses són molt... com a mínim obliga a pensar i no a reaccionar de forma temperamental o de forma simplificadora. No és fàcil. Bueno, el que no era fàcil tampoc és que donem resposta a tantes coses, no? Però sumat als escrits que esperàvem i ens agraïm molt l'aportació d'en Borja de Riquer i l'aportació de tots aquests ciutadanencs i qualque laurenc